el modus operandis, la finalitat del registre, com el va desenvolupar el sergent de Mossos d'Esquadra, també vulneraria el propi dret a l'inviolabilitat del domicili, faria il·legal el registre tal com es va produir. Veig al principi per què dic que entenem que l'ordre de registre no s'ajusta a dret. Els teus treballs de universitat, totes les fotografies que puguin observar amb el mínim detall de tot el que fa, és un fet que ha d'estar totalment regulat i totalment limitat a les forces policials. Les detencions han sigut per uns incidents que van passar el 12 d'octubre, que hi havia un grup de persones feixistes que van acudir a l'acte que es va celebrar a Montjuïc i semblava que va haver-hi un enfrontament després entre aquests feixistes que estaven provocant al carrer i grups antifeixistes. Això ha sigut l'excusa per entrar dintre del centre social autogestionat i començar amb un fort registre policial. Ens arriben informacions des de dins que diuen que estan agafant moltíssimes llibretes, discs durs, ordenadors, i a hores d'ara ja porten més de 7 hores amb un fort desplegament desmesurat. Hi ha molta policia pel barri, està el barri assetjat. També remarcar que hi ha 6 persones retingudes a dins, però a part també ens solidaritzem amb les 6 persones que han detingut aquesta matinada.